Ja fa més de 40 anys que en Antonio Florit Anglades es metge de capçalera de Sant Miquel. A 6 de gener de 2022 complirà 70 anys, edat a partir de la qual s'ha de jubilar sí o sí, però ell... Jo la veritat és que no en tinc ganes, m'ha trobat molt bé. I no només ell, en Florit és molt estimat entre els veïns que han recollit i hi ha més de 600 firmes perquè es pugui quedar. Per nosaltres encantats que continuï, l'estimem molt. Ens atén molt bé, li tenim molta confiança i jo he firmat perquè es quedi. Siendo un buen profesional como es, y ya está, hemos firmado todos para que no le obliguen a retirarse y pueda seguir trabajando. Que coneix cas per cas, jo crec, tota la situació de tots, que vol seguir treballant, que ell el veus i ningú diria que té l'edat que té i que per un tema burocràtic no pugui seguir fent feina. Jo personalment no ho entenc, la gent tampoc ho entén, firma. El metge no veu gaire clar que sigui possible la pròrroga de la jubilació perquè la llei no ho permet, però els veïns no es donen per vençuts. Pues hombre, en algun moment s'haurà de canviar la llei o fer alguna cosa perquè casos d'aquestos no siguin tan llamatius. Sabem, no ho sé, falten metges? No ho sé, però llegint els diaris tots els dies tenim els problemes de que no hi ha la gent o per cobrir les places que fan falta. Passi el que passi, s'afecta dels seus pacients ha emocionat en aquest metge menorquí. Jo sempre me quedaré dins el meu cor amb aquest fet de que els ciutadans en general i el poble pues, s'ha mobilitzat. Tant per la seva qualitat humana com per la seva professionalitat i implicació, la millor notícia per als seus pacients seria que a partir de 6 de gener en Florit pogués seguir atenent-los a la seva consulta de la Unitat Bàsica de Sant Miquel.